Casany i a la Cristina Bellido, perquè ara baixaran més al detall d'experiències pràctiques que hem treballat ja anys enrere aquí al Servei de Mediació. Ara sí, vale? Comencem a presentar el cas de la víctima substitutòria, que és una persona sense sostre. Set del matí. L'Albert, un noi de 17 anys, i els seus amics tornen de festa. Passen per davant d'un caixer i veuen el Manel, la persona sense sostre amb qui anteriorment ja han tingut alguns problemes. No se sent? No? A veure, més a prop, així, ara va bé? Sí? Vale, doncs tornem. Vale. 7 del matí. L'Albert, un noi de 17 anys i els seus amics tornen de festa. Passen per davant d'un caixer i veuen el Manel, la persona sense sostre amb qui anteriorment ja han tingut alguns problemes. Al veure'l, comencen les burles i els insults. El Manel també els insulta. Agafa una ampolla i la tira als peus de l'Albert. Aquest s'enfada, se li encara, amb el recolzament dels seus amics. El Manel treu un ganivet i fa moviments per espantar-los. Els nois reculen, menys l'Albert, que continua buscant brega. Se li acosta i li dona una puntada de peu. El Manel gesticula amb el ganivet i el noi, que està pràcticament damunt seu, resulta lesionat al braç, amb dos talls que sagnen abundantment. El Manel també resulta lesionat amb un tall a la mà. La policia és avisada d'una ganivetada a un noi i a l'arribar se'ls enduen a tots a comissaria. El Manel és detingut. S'instrueixen diligències urgents contra el Manel per un presumpte delicte de lesions. Diversos testimonis dels fets, aliens al conflicte, testifiquen que els nois han provocat l'incident i que el Manel no semblava que tingués intenció de fer mal al noi, sinó al contrari, que el volia espantar. Va ser l'Albert qui se li va tirar al damunt quan el Manel estava movent el ganivet i per això va resultar lesionat. El cas s'arxiva argumentant que han estat els menors els que han molestat i insultat el Manel de manera continuada i es remet a la Fiscalia de Menors per valorar si pot existir la comissió d'un delicte d'odi i discriminació. La Fiscalia de Menors inclou un expedient a l'Albert per un presumpte delicte de maltractament d'obra i contra la integritat moral. L'Albert i la seva mare es presenten davant l'equip tècnic. La tècnica inicia la intervenció i escolta l'explicació del noi envers els fets, les conseqüències, les vivències que ha tingut. S'explora les possibilitats de fer una mediació. L'Albert se sent molt dolgut i enrabiat pels danys que va patir. Ensenya les cicatrius de les dues ferides que són força visibles. Una d'aquestes és un tall amb 20 punts de sutura. El noi és capaç de reconèixer que ell no va actuar bé perquè va insultar i molestar l'home diverses vegades, malgrat ho justifica, dient que és una persona problemàtica que es fica amb la gent del barri. No té clar si vol fer un programa de mediació. La mare se sent avergonyida pels actes del seu fill i és més conscient de la gravetat dels fets. Dóna suport a l'Albert perquè també l'ha vist patir per les lesions, però li retreu el seu comportament envers el Manel. Considera que al fill aniria bé poder reflexionar sobre tot el que va passar i que es pogués arribar a una conciliació. Després de força estona d'entrevista, l'Albert manifesta la voluntat de fer una mediació, però sense gaire convenciment. La mediadora considera que hi ha per davant un treball de conscienciació important a fer amb l'Albert, ja que aquest minimitza la seva responsabilitat en els fets. Es mostra poc conscient del dany comès i poc empàtic amb la víctima. Ell està molt dolgut i enfadat perquè també se sent víctima i ningú li reconeix. La mediadora planteja deixar un temps per pensar el que realment es vol i es pot fer i que l'Albert ho decideixi. Als pocs dies, l'Albert contacta amb la mediadora per manifestar que vol fer la mediació, que ha estat pensant i s'ha adonat que es va equivocar, que ho va fer malament, que voldria demanar disculpes i que no tornarà a fer cap més actuació similar. La mediadora és conscient que no hi ha gaire possibilitat de contactar amb el Manel, no té adreça ni telèfon. S'han de valorar altres alternatives que ajudin a l'Albert a prendre consciència del que ha suposat la seva conducta. Però quines són les necessitats i les mancances del noi?
Què es podria fer perquè conegués la realitat de les persones sense sostre, la seva vulnerabilitat, les seves vivències davant situacions similars a la que ell ha protagonitzat? Podria el noi col·laborar amb alguna associació que treballés amb persones sense sostre? Per aquelles casualitats que es donen, apareix el nom d'un professional, el Francesc, que és el responsable de l'equip que atén a persones sense sostre de la localitat de residència del menor. La mediadora es coordina amb el Francesc, que, per cert, també té coneixença amb la mare del noi. Ell manifesta que coneix el Manel, però que té una situació molt complicada i no es troba en condicions de participar en una mediació. S'ofereix a buscar algun recurs a la localitat on l'Albert pugui col·laborar en alguna tasca relacionada amb algun col·lectiu vulnerable. D'altra banda, el Francesc, com a responsable d'aquest servei, se sent molt preocupat perquè últimament s'han produït diversos episodis contra persones sense sostre i planteja com una tasca interessant poder xerrar amb l'Albert i fins i tot amb els seus amics per tal de fer difusió del que està passant i buscar la manera d'evitar situacions d'agressió contra les persones indigents. Es coordina perquè el menor pugui fer una tasca al menjador social. De sobte, el Francesc contacta amb la mediadora per exposar que podria haver una persona sense sostre, el Llorenç, víctima d'una agressió per part d'uns menors que també ha denunciat i que estaria disposada i es troba en condicions de participar en una trobada. Es valora com una alternativa interessant. L'Albert i la mare accepten la proposta de trobada i de fer l'activitat al menjador social. Es fixa una data i es reuneixen l'Albert, la mare, el Llorenç, el Francesc i la mediadora. La mediadora inicia la intervenció, fa les presentacions, exposa el tema judicial, parla de la voluntarietat de tots de ser-hi i agraeix al Llorenç la seva participació. Dóna la paraula al noi. L'Albert parla poc, explica molt breument els fets i, mostrant una actitud penedida, manifesta que es va equivocar. No hi ha ràbia ni recriminació en les seves paraules, que sí que es donava a les intervencions anteriors, perquè Llorenç no li ha provocat cap dany. Pren la paraula Llorenç i explica, sense entrar en detalls, com va passar de tenir una vida benestant a trobar-se en una situació d'indigència. Després comença el seu relat de l'agressió viscuda per part d'uns nois menors d'edat. Explica amb detall el que li van fer i com ell es va sentir. La por, la solitud, la ràbia, la impotència, la humiliació. Explica com se sent una persona quan es troba sola, de nit, i un grup de nois se li acosten, un, dos, tres dies, per humiliar-lo, insultar-lo, llançant-li coses, i ell pensa, què en faran la propera vegada? Explica la denúncia i l'estat de comissaria, on va coincidir amb els nois i els seus pares, i li dol profundament que en aquell moment ningú se li acostés ni es demanés un simple perdó. El Llorenç fa un relat ple d'emoció. El dolor i el patiment van abocant-se damunt la taula i les emocions negatives no van dirigides a ningú. Hi ha una actitud d'escolta i empatia per part de tots. Davant la pregunta de si ell es veuria parlant en una taula de mediació amb els nois que el van agredir, el Llorenç manifesta: no, ja és massa tard. Però després d'una breu pausa afegeix: bé, m'ho hauria de pensar. El Llorenç manifesta que li agrada que l'Albert s'hagi adonat que va actuar incorrectament i que va ocasionar un dany. La mare intervé per donar suport al Llorenç i recriminar l'actitud del fill a l'incident denunciat. Pren la paraula el Francesc, que fa un recull d'aquestes emocions i parla del respecte, del valor de la disculpa i de l'oportunitat que aquesta trobada suposa per a tots. En representació de la comunitat, demana al noi una divulgació de tot el que ha après, de tot el que ha escoltat, per tal d'evitar situacions similars. Fins ara, l'Albert no s'havia disculpat i ara ho fa de manera simbòlica, genèrica i sobretot sincera. El Llorenç agraeix aquesta disculpa, diu que el fa sentir millor. Se sent satisfet d'haver participat en la trobada, de que se l'hagi escoltat i reconegut el dolor. Finalitza la trobada amb la sensació que s'ha fet una intervenció amb uns efectes reparadors per a tots. A l'acomiadar-se, el Llorenç comença que va buscar borilles per fumar. L'Albert treu el seu paquet de tabac, li queden tres cigarretes i li ofereix dues al Llorenç. Ell, emocionat, les accepta. I això fa pensar que aquell acte, aquell petit acte, simbolitza el que havíem estat fent, justícia restaurativa. Fi del relat.
fem una altra situació en la que la víctima substitutòria ve a ser una persona, com hem dit abans quan hem escoltat la part més teòrica, seria la de tipus secundària, que està vinculada una mica amb el medi i per tant seria indirecta respecte al dany. En quant a la presentació del cas, són les 2 de la matinada i els 2 menors de 15 anys es troben pel carrer a un altre noi més gran, en Gilberto José, que té aproximadament uns 33 anys. Aquest presenta símptomes d'haver ingerit abusivament alcohol. Els 2 menors s'apropen a ell i li demanen tabac i aquell s'hi nega, però sembla que els hi diu alguna cosa més que els nois interpreten negativament. Tot seguit, els menors es posen una a cada costat d'en Gilberto i li demanen diners i el mòbil. Aquest novament es nega, però li costa articular les paraules i a més es neguiteja i comença a cridar, raó per la qual els 2 menors també es posen nerviosos i li diuen: si sigues chillando te vamos a pinchar. I tot seguit l'empuixen a un portal i en un descuit li treuen la cartera i el mòbil i marxen corrent. No obstant, aquesta escena és vista per un veí de la zona que es desvella arran dels aldarulls i dels crits i telefona als Mossos d'Esquadra. Al cap de poc temps, els 2 menors són detinguts pels Mossos d'Esquadra en coincidir la descripció de la roba, les pertinences que duien al damunt i sobretot perquè troben la cartera i el mòbil. Al respecte, la Fiscalia de Menors incoa un expedient a 2 menors per un presumpte delicte de robatori amb violència i intimidació. Des del servei citem els 2 menors. Aquests tenen com a nom en Hamed i en Pau, però només assisteix en Pau, que ve acompanyat de la seva mare. Després de les presentacions pertinents i d'explicar el circuit de la jurisdicció de menors amb l'objecte de contextualitzar el tipus d'intervenció que fem, es demana en Pau que exposi els fets. Aquest, en un inici, la veritat és que li costa articular les paraules. Es troba molt compungit i avergonyit i alhora també molt inquiet. A poc, però, va exposant la seva vivència, la seva experiència amb la que ell mateix se sent contrariat. En tot moment reconeix els fets i la seva versió és prou propera al que consta la denúncia. Ell mateix manifesta sentir-se sorprès, es desconeix i admet que no són els valors que li ha ensenyat la seva mare, moment en el qual s'emociona i mira la mare amb el cap baix. Per la seva banda, té ganes de retrobar-se amb en Gilberto i demanar-li disculpes, però sobretot fa una pregunta: s'encuentra bé? En Pau assenyala que vol fer el que sigui perquè aquell noi estigui tranquil i està disposat a fer el que calgui per ell, però necessita dir-li i explicar per què van passar els fets. En aquest moment, jo li demano el perquè d'aquests fets. En Pau, novament amb una actitud avergonyida i replegada en si mateix, manifesta que fa poc que s'ha traslladat en aquest barri amb la mare, ja que els van desnonar per problemes econòmics. Se sent molt preocupat per la mare i vol el millor per tots. El pare els va abandonar quan ell era petit. A més, s'extreu del seu relat que va canviar d'institut, que ara no coneix a ningú i que només un dels nois, precisament en Hamed, que va al mateix institut, va ser qui li va donar la mà, aspecte que ell va agrair molt, i és amb ell amb qui ha fet precisament aquesta malifeta que tant se'n penedeix. Reconeix que no es coneix gaire amb aquest altre noi, però també admet que necessita tenir amics i coneguts, que no es vol sentir sol, perquè justament aquesta experiència ja la va viure en un temps passat. En aquest precís moment fa un silenci, fa un sospir i continua parlant. Sent que ha fallat a la mare, i això el decep. A hores d'ara, en Pau manifesta: si pudiera canviar la història, no habría seguido los pasos de Hamed. Reconozco que he buscado una amistad muy rápida, alguien con quien compartir. Yo tenía esta necesidad. Con todo lo que ha pasado, si pudiera deletear, señala que ahora ha aprendido o debe de aprender a decir no, y no tanto reaccionar de cómo se espera que él debe de actuar. En tot moment jo el vaig escoltant i observo com pateix, com es troba en una tessitura que l'incomoda, que ell mateix es troba sorprès i enutjat.
en Pau té la necessitat de preguntar quines poden ser les conseqüències a partir d'aquest moment. Creu que la mare té massa fronts oberts i no se'n mereix més. Em dirigeixo a la mare, qui es troba cansada, saturada en el seu posat i que ella descriu per la seva situació econòmica i pels canvis de res. Ella manifesta que ha connectat amb algun recurs comunitari, però en relació al fill, en tot moment adopta una actitud responsable i sanciona per damunt de tot aquest tipus de comportaments. Recorda que té una altra filla de 9 anys i que no li agrada que el seu fill gran faci conductes inapropiades perquè també poden ser un mal exemple per a la seva filla petita. En Pau, per altra banda, també reconeix que els estudis no li van bé i que ha tingut altres problemes i que ha buscat estímuls al carrer, sense més ni menys. Un cop dit això, també se n'adona que darrerament està més irascible i ha tingut més discussions amb la mare. Observo que tant el Pau com la mare es troben expectants i en Pau estem al pitjor i manifesta «Me voy a un centro de menores, ¿verdad?». Ell insisteix que té el desig de trobar-se amb el perjudicat i poder-li explicar tot i respondre als dubtes que pugui tenir, alhora que li vol deixar clar que ell no és així i que no construeixi una imatge d'ell que no és real, en absolut. Té aquesta necessitat i és molt recurrent fent-ho explícit. En Pau, amb un to baix, completa el seu relat i es dirigeix a la mare, tot dient «El otro chico me dijo que sabía una manera de ganar dinero fácil y yo pensé que sería una forma de ayudar en casa a no pedir dinero, que es otra forma de ayudar». Al respecte, en Pau li dolia la situació per la que passava la seva mare i també per la que havia passat la víctima. Del seu relat s'extreu responsabilització, capacitat empàtica, penediment, ganes de reparar, capacitat d'autocrítica, motivació i fins i tot es planteja una opció molt clara, retrobar-se amb el perjudicat. El dia següent es presenta en Hamed, l'altre noi involucrat en els fets, per voluntat pròpia i acompanyat dels pares. Aquest assisteix a l'entrevista amb una actitud desafiant i minimitzant els fets i atribueix el conflicte unilateralment al perjudicat, ja que, segons el seu parer, afirma que «ese iba muy borracho y se metió con nosotros, que le den». Els pares d'en Hamed, quan l'escolten, el recriminen i m'expliquen que d'una temporada molt rebel, molt difícil, que l'han expulsat de l'institut i que ha tingut alguna altra detenció al barri i fins i tot alguna multa, que es creuen que és per consumir haixís. Aquests assenyalen que el seu fill necessita límits perquè ells mateixos no li poden oferir i, per damunt de tot, ni ell mateix els té. En aquests moments ja tinc dos relats, dues vivències, dues mirades i prenc una decisió. En Pau compleix els requisits per abordar el conflicte des del programa de conciliació i reparació, mentre que en Hamed passarà a l'altre programa amb el qual es treballa des del servei. A continuació, em poso en contacte amb la víctima. Em presento. Li explico el motiu de la meva trucada telefònica. M'interesso pel seu estat de salut. Li indico quina és la meva funció, així com les intervencions que es fan des del context de justícia juvenil. Ell em descriu els fets segons el seu parer, motiu pel qual l'invito per conèixer-nos i parlar amb més tranquil·litat sobre els mateixos. Li pregunto què és el que necessita, quines expectatives té entorn a la nostra intervenció, què creu que li podria oferir a aquests nois. Tot d'un plegat, però, em contesta que no és possible i no accepta la invitació. I després d'un silenci de poc més de 10 segons, afirma que ell anava molt begut i això l'avergonyeix molt. I des d'aquest punt de mira no té ganes de recordar més aquell dia. No vol donar la cara i menys encara anar a judici. Recorda que ho va passar malament, és veritat. Va patir por, però també reconeix que es trobava alterat. I no, que no ho controlava. És per aquests motius que finalitza la seva afirmació tot dient «haga lo que crea conveniente, pero no voy a venir, no hace falta. Usted es el profesional y seguro que pensará qué hacer con los chicos». Se li explica que un d'ells té ganes de demanar-li disculpes i explicar-li en primera persona el per què i té ganes també de reparar el dany que li va poder fer. Alhora que també se li informa que l'altre menor probablement assistirà a un judici. En aquest sentit, és probable que a ell el puguin citar.
Després d'un nou silenci, aquesta vegada gairebé uns 20 segons, el jove recolza l'actitud d'un dels menors, li agradaria escoltar i creu que hi ha bona gent en el món, però torna a insistir en la idea de que ell no vol anar a judici i, si us plau, respectem aquest posicionament. Després d'escoltar els dos menors, d'haver pres una primera decisió quan els programes, em plantejo, i ara què? Quina és la intervenció a fer amb Pau? Què és el que pot ser més restauratiu pel menor? Torno a contactar amb en Pau i li exposo el posicionament del perjudicat i la intervenció diferenciada entre ell i en Hamed. En Pau, a l'escoltar-me, la veritat és que se sent molt contrariat perquè les seves expectatives s'estan incomplint, ja que una vegada més manifesta el seu desig de retrobar-se amb la víctima i donar la cara. Però alhora també és veritat que entén i respecta la resposta del perjudicat, amb la qual cosa finalment acaba adoptant una actitud de resignació. Per iniciativa pròpia verbalitza: «Oiga, ¿y no podría hacer un voluntariado? Y además me comprometo que ahora sí que voy a ir al instituto y que voy a ayudar a mi madre». Jo me'l miro i entenc que de vegades com un fet pot actuar com un desencadenant d'un canvi i, per tant, obrir noves oportunitats. Que bé, quin regal que em va oferir en Pau. Li dic que jo també necessito pensar el que fer, que em posaré en contacte amb ella en els pocs dies, però que m'està agradant molt l'actitud que està tenint fins al moment. El dia següent, després d'una jornada reflexiva, en el meu cas, decideixo posar-me en contacte amb un mediador comunitari de la mateixa ciutat en on havien passat els fets, aprofitant que jo el coneixia, i li demano si disposa d'alguna coneixença que pogués representar o simbolitzar tant a nivell psíquic com social el perjudicat, ja que el menor té suficient capacitat empàtica i té la necessitat de projectar el seu malestar amb l'objecte de sentir-se millor, però també d'escoltar l'altre i saber com se sent l'altre. Al cap d'unes hores, el mediador comunitari em telefona i gran notícia. Em facilita el telèfon del president d'una associació de veïns del mateix barri en el qual precisament havien transcorregut els fets. Però aquí la veritat és que se'm va presentar un interrogant com a mediador. Això pot generar un estigma per en Pau? Als pocs dies fem una trobada al mediador comunitari, al president de l'associació de veïns i jo mateix. En la mateixa evidencio el gran interès del president de l'associació de veïns per participar en una trobada amb el menor. Traslada uns objectius de la mateixa que em semblen molt adients perquè en Pau pugui reflexionar i connectar amb com es poden sentir els altres, alhora que té l'oportunitat de posar-se davant d'una altra persona que rere fons era el seu desig, encara que fos desdibuixat. A l'escoltar el president de l'associació de veïns s'esvaeix el meu interrogant quan a en Pau es pogués sentir estigmatitzat. Em va semblar un senyor prou seriós, prou responsable i que també podia empatitzar amb el Pau. Per tant, tinc clar, ara sí, que la trobada s'ajusta a les expectatives de les dues parts i que possiblement amb dues en poden sortir beneficiades. Finalment, s'acorda un dia i una hora. Però, esclar, això calia comunicar-ho a la mare d'en Pau i li explico la possibilitat de fer aquesta trobada amb les persones esmentades anteriorment. La mare, telefònicament, agraeix tota la intervenció feta fins al moment i, evidentment, dona el seu vistiplau. El dia en qüestió, quedo amb el mediador comunitari i el president de l'associació amb l'objecte de marcar la intervenció i definir els rols de cadascun de nosaltres. I als 10 minuts arriben Pau i la seva mare, amb qui també tinc un mínim de temps que els hi dedico i els hi recordo quin seria l'objectiu de la trobada. I li demano per damunt de tot, com fins ara havia demostrat en Pau, que sigui sincer. Que plantegi quines són les seves necessitats. Tot seguit, li presento al president de l'associació de veïns, que és qui farà de víctima substitutòria. Després de dedicar uns espais diferenciats amb uns i altres, fem la reunió restaurativa
Fem la reunió restaurativa i amb les corresponents presentacions. Una vegada fetes, el president de l'associació demana la paraula i es dirigeix al noi i li pregunta: com estàs, Pau? I després li trasllada el sentiment d'inseguretat que ha tingut al barri, la necessitat que té al barri de cercar la calma i que els diferents comerços i persones passegin amb tranquil·litat i que no n'hagin de tancar de comerços. Traslada la seva vivència d'una persona feliç, honesta, que no s'ha posat en cap problema i actualment observa com el barri s'ha deteriorat. Hi ha molt de gamberrisme. Les persones ja no es respecten i això li dol. I el seu desig seria reconstruir el barri, però amb els recursos d'avui en dia. També li diu que coneix persones que han estat agredides, que han patit robatoris i furs, i com aquestes s'han sentit i quines conseqüències han patit. En Pau, a l'escoltar el president, s'emociona i amb el cap baix expressa: lo siento mucho, no era mi intención, no sabía que esto pudiera pasar, estaba enfadado conmigo mismo, actué y no pensé en las consecuencias, para mí era importante conocer gente. En Pau s'adona de la seva impulsivitat, de la presa de decisions immediata, de la necessitat de pertinença grupal, del seu propi enuig, i en base a això s'adona del seu error i ell mateix assenyala: por eso estoy aquí. De hecho, me siento muy decepcionado. Con esta charla he entendido más cosas que antes no tenía en cuenta. Me siento mejor, sí, mucho mejor. Poc a poc, en Pau se sent còmode i parla de forma genuïna i comença a compartir idees que dirigeix el president de l'associació de veïns, tals com: ¿qué cosas se hacen en el barrio? ¿Qué recursos hay? ¿Y el tipo de fiestas? Es que yo hace poco que estoy, ¿sabe? Alhora, també exposa quins són els seus interessos i capacitats i li comunica: ¿sabe usted? Yo sé tocar la guitarra y hacer papiroplexia, no sé, igual hay chicos como yo o más pequeños que quieren aprender y yo les puedo enseñar. Propostes que el president recull positivament i en aquest precís moment els dos van acordar que un dia de la setmana vinent es trobarien per presentar-li un centre cívic on ell podria participar i conèixer altres nois i noies, també educadors, i així poder exercir un rol de monitor, aspecte que en Pau li va agradar i es va sentir un més de la comunitat. Altrament, la mare, aprofitant que hi havia aquest senyor, el president, també li va demostrar l'agraïment i satisfacció per les paraules que li havia dedicat i per la reflexió. I també va aprofitar per sol·licitar: ja que usted es el presidente de esta asociación, ¿me podría decir algunos recursos donde ir yo a pasar las tardes? Porque también me interesa conocer gente. Finalment, arran d'aquesta trobada, es van signar una sèrie d'acords que van satisfer amb dues parts i val a dir que si bé no es va produir la trobada directa amb el perjudicat, sí va ser idoni emprar aquesta metodologia, ja que el grau d'implicació d'ambdós va ser molt intensa i entre ells es va crear una sinergia que va anar més enllà dels objectius inicialment previstos. Fi del relat. Fi del relat. Primer de tot, volíem agrair al Rubén i al Robert que han fet aquests fantàstics dibuixos que han acompanyat els nostres relats. Moltes gràcies. I també a la Irene per tot el seu suport en el muntatge. I un cop ja acabades les presentacions, volem fer una valoració de les nostres experiències. Anàvem a fer valoracions individuals, però a l'hora de compartir-les ens vam adonar que bàsicament tots els aspectes eren en comú. Els hem intentat sintetitzar en aquesta diapositiva. La primera, a veure, tant el Ramon, amb el cas de la víctima substitutòria comunitària, com jo amb la víctima substitutòria individual, vam iniciar la intervenció pensant bàsicament en un objectiu educatiu. Però al llarg de tot el procés vam anar veient que anàvem molt més enllà, que anaven realment uns efectes reparadors per a totes les persones implicades. Tothom sortia content, tothom sortia satisfet, el que hem passat aquí a anomenar una dimensió vivencial reparadora. En tot moment hem tingut clar, i a més tal com han comentat les nostres companyes,
que ha estat una metodologia que s'ha vist clarament al separar el conflicte de les persones i que això implícitament suposa determinades coses. Una d'elles, descobrir la capacitat empàtica a través de l'altre, de la víctima substituta. Ens n'hem adonat que quan un i altre traslladen un relat molt emotiu, és molt més fàcil que un pugui empatitzar amb l'altre. I aquí hi ha hagut un feedback molt clar, molt evident, i també va ser un regal que a vegades ens ofereixen els casos o aquest tipus de casuístiques, perquè també és el que et fa creure allò que fas i que desenvolupes dia a dia. A més, es va produir més en el segon cas que en el primer, identificar competències pròpies per compartir-les. En el cas d'en Pau, un cop es va relaxar, va escoltar que el president de l'Associació de Veïns era una persona com molt oberta, amb una capacitat de reflexió, de comprensió, d'entendre la seva situació d'un desnonament de nouvingut amb el barri. L'altre, en Pau, va ser el moment quan es va descobrir i va dir: jo sé fer coses que probablement també podria aportar. I per tant, novament es torna a produir un feedback de competències, no únicament d'emocions, sinó també de què és el que pot aportar un, de les seves capacitats, però també del que pot aportar, en aquest cas, al jove. I també va ser d'aquells elements sorprenents que és fruit de tota aquesta transformació que es va donant en el decurs de la intervenció. Un altre punt és promoure entre els interlocutors una comunicació serena, d'escolta activa i receptiva, que genera un clima que facilita la transformació dels pensaments i emocions. Aquí el que vam veure és que amb les víctimes substitutòries no hi ha retrets, no hi ha recriminacions, ningú ha fet un dany directe a ningú, i això permet que les emocions vagin sortint, i sortint d'una manera molt lliure, molt espontània, no? I sobretot que aquestes emocions positives, perdó, negatives, facin aquest pas a transformar-se en emocions positives. Un altre punt és visibilitzar la víctima i reconeixement del dany a través de l'altre. Evidentment, la víctima real no hi és, no està present, però sí que ho està present a través de les víctimes substitutòries, no? I això és el que permet també un reconeixement a través d'aquestes víctimes substitutòries. I jo, en el tema de la visibilitat, en el meu cas, jo crec que va agafar com un valor afegit, no? Perquè la persona sense sostre, doncs, són un col·lectiu que són especialment vulnerable, un col·lectiu molt invisible, bona part de la societat, no? És com si se'ls mira però no se'ls veu. Llavors, el fet de que estigués allà el Llorenç, sentat, parlant, present, tothom l'escoltava i l'escoltava molt de respecte, i sobretot li reconeixia el dany, això va ser també un element profundament reparador per a ell. I el darrer punt està vinculat una mica amb la resta. Accedir a totes les històries, tant de l'infractor com la víctima substitutòria. No és necessari pensar única i exclusivament en la víctima directa. De vegades, les víctimes substitutòries aporten i molt més que el que pot aportar de vegades la pròpia víctima directa. Quan diem molt més és perquè fins i tot hi ha altres elements col·laterals que la víctima directa potser no aportaria. Per tant, ens va semblar molt interessant aquest tipus d'intervenció restaurativa. I en aquest sentit, agraïm la vostra presència, però també voldríem fer un petit agraïment, en el meu cas, en el mediador comunitari d'Hospitalet, a l'Òscar Negredo, i al president de l'Associació de Veïns, que es diu José, que avui no pot estar aquí, però que en tot cas també és coneixedor de que avui es parlaria d'ell. Jo, per la meva part, sí que tinc la sort de que avui està aquí present el Francesc Regne, que és el Francesc del meu relat, que és la persona responsable del servei que tenen les persones sense sostre i que va fer possible aquesta trobada. Francesc, vols pujar? Home, seria per completar una mica les valoracions, una mica la valoració que tu vas poder fer d'aquell procés també. Sí, endavant. Bueno, és un relat ben cert, no? Dones fe. És un relat ben cert. En algun moment he pensat que acabaries dient "i comieron perdices i fueron felices". Jo crec que
aquest tipus d'oïdes són poques, perquè necessitem que vingui aquí al costat gent que pensa d'una altra manera. No? Perquè aleshores hem de, com comentàveu, hem d'intentar reformular el relat. I amb la gent que estem aquí sempre estaríem d'acord. Jo crec que no podem fer això. No? En tot cas, quan important penso que és que les nostres iniciatives hi vingui gent que no està d'acord amb nosaltres. Clar, això s'ha de controlar, no? Però crec que és molt important perquè, efectivament, perquè nosaltres el que fem és treballar processos educatius i, en aquest sentit, processos transformadors. Doncs no sé què dir-te, vull dir que... No sé. No, jo et deia la valoració i acabava... En Llorenç el tenim... Si coincideixes amb mi o si sí, tens alguna cosa a comptar... Ja t'ho he dit, sí. Perquè tu eres representant de la comunitat i jo en aquell moment vaig veure que tu estaves preocupat, no, per la situació que es donava, és cert, el relat donant, que fas, no? és correcte. Sí, sobretot a l'estiu, no? Que és una mica el temps que es va produir, no la mediació, sinó els fets... Sí que es donen aquestes situacions que són complicades. El fet de cercar llocs on reparar, però després també pensar en cercar víctimes substitutòries és un procés de creació, de creativitat, que crec que és molt important. Que el treballeu, que el domineu, molt, molt important. El Llorenç està a una clínica mental, però no per això dels nens. Home, no. D'acord, doncs moltes gràcies.